Hola, gràcies per connectar-vos de nou al canal de YouTube que estic fent. Avui faré un experiment. En lloc de fer una entrevista, com he estat fent darrerament, intentaré explicar un paper, un article acadèmic, d'un filòsof que m'agrada molt, que es diu Richard Rorty, i que he estat citant darrerament aquest paper diverses vegades. El vaig citar a l'entrevista amb el Simon Critchley, el vaig citar l'altre dia en un debat a l'Ateneu amb l'Edgar Illes, i que em sembla rellevant per intentar pensar algunes de les coses que ens estan passant. Per tal de fer-ho fàcil, el que he fet ha estat traduir alguns fragments d'aquest article acadèmic, d'aquesta peça, per tal d'ensenyar-vos-els. Us el puc ensenyar, per exemple, aquí veieu ja el que us explicaré avui, un petit esquema com si fos una pissarra, i aleshores aquí algunes de les cites que faré servir. De fet, per començar, m'agradaria llegir-vos aquesta primera cita, la número 1, la que veieu aquí, que és el plantejament inicial d'aquest paper. El paper es diu Justice as Larger Loyalty, que vol dir la justícia com una lleialtat més ampla o més gran. I per tant treballarà sobre aquestes dues paraules, la paraula justícia i la paraula lleialtat. Us deixo aquest primer fragment, el teniu aquí. Diu, tots nosaltres esperaríem ajuda si, perseguits per la policia, demanéssim a la nostra família que ens amagués. La majoria de nosaltres garantiríem aquesta mena d'ajuda fins i tot si sabéssim que el nostre fill o la nostra mare són culpables d'un crim sòrdid. Molts de nosaltres estaríem disposats a cometre perjuri per tal d'oferir al nostre fill o mare una falsa coartada. Però si una persona innocent és condemnada injustament com a resultat del nostre perjuri, molts de nosaltres ens trobaríem amb el cor dividit per un conflicte entre la lleialtat i la justícia. Aquest plantejament és un plantejament clàssic. Et poses en una situació en la qual la teva lleialtat et porta a protegir la teva família, allò que tens més proper. Rorty cita la mare i el fill perquè són les dues relacions, diguem-ne, més intenses i per tant les que demanen d'una lleialtat més gran. I ell assumeix que si nosaltres fóssim els fugitius i anéssim a buscar la nostra mare o el nostre fill, suposant que tinguéssim una relació mínimament normal, perquè ens amaguessin, esperarien que ho fessin. I que de fet nosaltres, molts de nosaltres, diu ell, no diu tots, sinó diu la majoria de nosaltres, esperaríem, oferiríem aquesta mena d'ajuda. És a dir, faríem que la nostra mare o el nostre fill quedessin amagats a casa si la policia els anés a buscar, fins i tot si sapiguéssim que són culpables d'un crim sòrdid, posem un assassinat o alguna cosa similar. Ara bé, la cosa es complicaria, com diu Rorty, si es detingués un innocent i diguem-ne hi fos sentenciat o condemnat per un crim comès pel membre de la nostra família. Ell diu que això en generaria una divisió, una mena de conflicte intern entre aquestes dues paraules, lleialtat i justícia. La lleialtat, en aquest esquema clàssic del pensament humà, seria fruit del costum, fruit del sentiment, fruit d'aquesta mena de mecanismes cerebrals que tenim a l'interior de nosaltres mateixos que són no exactament reflexius, són fruit, són els que els filòsofs tradicionalment han considerat més baixos. Mentre que protegir un innocent que no coneixem per sobre de la nostra mare o del nostre fill, només ho podríem fer si apel·léssim a una idea de justícia que parteix de la nostra racionalitat o parteix del nostre pensament o parteix de les coses que creiem amb el cervell de la manera més pura. Aquesta dicotomia entre sentiment i raó, entre lleialtat i justícia, entre costum i reflexió, aquesta ha estat una de les divisions més importants de la història de la filosofia i estem molt acostumats a pensar així. De fet, és el pensament hegemònic a les nostres institucions, a la idea de justícia del nostre sistema de justícia i a moltes de les coses, diguem-ne, que fem i pensem i argumentem quan estem a l'esfera pública. El paper de Rorty és interessant perquè mira de qüestionar aquesta dicotomia. Intentaré explicar-vos com la qüestiona. Abans, però,
us explico un parell de coses. La primera és aquest paper, com és. Aquest és un paper que és breu, és un paper de... són 13 pàgines, o 14 pàgines, i forma part d'un llibre, que és un llibre del 2007, que es diu Philosophy as Cultural Politics, la filosofia com política cultural, i que és l'últim llibre que va publicar en vida Richard Rorty, el 2007, que és quan va morir, i que ens explica d'una manera molt senzilla, d'una manera molt típica d'ell i molt ben escrita, alguns dels conceptes més centrals de la filosofia i els desmunta d'una manera breu i gairebé humorística. Hi ha alguna cosa en el seu to que la fa clarament humorística. Això que veieu aquí subratllat és el text que he traduït i que us he ensenyat ara fa una mica. Rorty és un filòsof nascut a Nova York. Ara us ensenyaré... Aquí veieu el text que estàvem traduint i aquí us he posat la pàgina de l'Stanford Encyclopedia de Richard Rorty. Veieu? És nascut a l'any 31 i va morir el 2007. Aquí us explica, diguem-ne, la seva trajectòria i aquí. Us poso això perquè de vegades quan la gent busca informació sobre filosofia o sobre filòsofs, l'instint inicial és anar a la Wikipedia. Per exemple, aquí teniu a la pàgina del Michael Walzer, que és un altre dels autors dels que avui us parlaré, però costa saber de quins recursos te'n pots refiar, perquè la xarxa és plena de webs que són resums per a estudiants o Rincón del Vago, coses així. Quan voleu saber alguna cosa de filosofia, ja sigui a través d'un autor o sigui, sobre un autor o sobre un concepte, jo us recomano la Stanford Encyclopedia Philosophy, l'enciclopèdia de Stanford, que és un projecte que ja fa molts anys que dura i que és extraordinari per la quantitat i per la qualitat. Són textos en anglès, per tant s'ha de saber anglès, i són textos especialitzats en el sentit de que s'espera del lector que pugui manegar-se amb el vocabulari de la filosofia, però està pensat per ser una primera consulta, és a dir, per si no en saps gaire d'un tema o d'un filòsof, doncs pots entrar en aquesta pàgina i allà t'expliquen bastant bé, o molt bé, de què va. De fet, està tan bé que diguem-ne que és perfectament citable. Si esteu escrivint un paper o un article acadèmic i necessiteu citar la Stanford Encyclopedia, també es pot citar la Wikipedia, però si citeu la Stanford Encyclopedia s'entén que és un text de qualitat. Aquí hi ha la manera de citar-la i tota la pesca. Bé, doncs Rorty és un filòsof molt interessant perquè és un filòsof que va néixer a Nova York en una família, diguem-ne, de tall progressista, l'esquerra nord-americana no stalinista, diu ell a les seves memòries, i que de molt jove, crec que amb 16 anys, ja va entrar a la Universitat de Chicago, que és una de les universitats més importants dels Estats Units i del món, i allà va fer la seva llicenciatura, va fer el seu màster i després se'n va anar a Yale a fer el doctorat i va fer tota una trajectòria, diguem-ne, que feia que tothom esperés que esdevingués un filòsof clàssic o un filòsof important en la tradició de la filosofia analítica, que és la filosofia pròpia del món anglosaxó i dels Estats Units, també a Europa n'hi ha, però diguem-ne és on va néixer i és on té més tirada, en contrast amb la que s'anomena la filosofia continental, que és la filosofia més de tall francès, fins i tot alemany, i és la que, diguem-ne, més es practica a casa nostra, perquè és, diguem-ne, la nostra tradició. Però a Yale, on Rorty va conèixer, va tenir com a company un altre filòsof que es diu Dick Bernstein, Richard Bernstein, els dos es diuen Richard, i es van fer molt amics i tots dos junts van explorar la qüestió del pragmatisme. El pragmatisme és una filosofia, és una escola filosòfica nascuda als Estats Units a la segona meitat del segle XIX, just després de dos esdeveniments que són cabdals. Un és la Guerra Civil i l'altre és la publicació en anglès, la publicació als Estats Units del llibre de Darwin sobre l'origen de les espècies, és a dir, la teoria de l'evolució. Hi ha un seguit de filòsofs al voltant de la ciutat de Boston. Charles Peirce és el més conegut, però també hi ha William James, que també és molt conegut, i més endavant hi havia John Dewey, que és un filòsof molt important de principis del segle XX. El pragmatisme no l'explicaré aquí de manera profunda, però sí que heu de saber que és una filosofia antidogmàtica, que és una filosofia que intenta desfer alguns dels malentesos de la modernitat, del racionalisme, de les posicions molt fortes que creuen que la raó
té com a missió buscar els fonaments últims de la realitat o buscar les preguntes fonamentals, perquè la raó és un instrument que és capaç de reproduir d'una manera o altra les veritats que s'oculten en el llibre de la natura. Els pragmatistes, com que alguns d'ells almenys van viure la Guerra Civil, i a més del bàndol dels bons, del bàndol dels que van guanyar, se'n van adonar que les idees, de vegades, portades al seu extrem, fins i tot si tens raó, només porten a la carnisseria. El trauma de la Guerra Civil els va portar, diguem-ne, a aquesta reflexió sobre la dificultat de sostenir idees d'una manera absoluta, fins i tot quan són correctes. I evidentment l'evolucionisme, que va tenir un impacte molt gran en tot el pensament i tot, vaja, en tot el món, és un dels llibres més influents de la història, almenys de la història recent, també els va portar a rebaixar els continguts essencials del que vol dir ser humà, no? Els continguts metafísics i religiosos del que és ser humà, amb una aproximació una mica més animal, una mica més atzerosa, una mica menys forta, una mica més feble. Bé, Rorty, quan va descobrir el pragmatisme, va començar a treballar-lo i aleshores va fer un canvi des de la filosofia analítica cap a la filosofia del pragmatisme, que ja va desenvolupar al llarg de la segona meitat de la seva carrera, amb uns llibres que tot i que ell va publicar un llibre que es diu The Mirror of Nature, no? El mirall de la natura, que encara treballa sobre alguns dels conceptes que havia treballat de jove, després de mica en mica se'n va anar desfent i va anar publicant uns llibres que són molt coneguts, hi ha un que es diu Contingència, ironia i solidaritat, que és el llibre més conegut de la seva filosofia, i a l'etapa final de la seva vida va publicar una sèrie d'articles petitets en una compilació de 4 llibres, l'últim dels quals és La filosofia com a política cultural, que és on hi ha, a l'interior del qual hi ha aquest capítol o aquest paper o aquest article acadèmic que avui estem comentant i que intenta desmuntar la tensió entre justícia i lleialtat que és pròpia de la filosofia. Bé, tornem al paper, tornem a les cites. Recordeu que havíem dit que doncs aquesta era la posició inicial, tots nosaltres esperaríem ajuda, l'oferiríem, si hi hagués un innocent detingut, doncs ens ho pensaríem 2 vegades. Us poso aquí la segona cita, que ja comença a qüestionar aquest plantejament. Diu així: diu, aquest conflicte, però, només el sentirem en la mesura que ens puguem identificar amb la persona innocent que hem perjudicat. Si és un veí, probablement el conflicte serà intens. Si és un estranger, especialment si és d'una raça, classe o nació diferent, podria ser considerablement més feble. Ha d'haver-hi algun sentit, diu Rorty, en què la persona sigui un dels nostres, abans no comencem a sentir-nos turmentats per la pregunta de si, mentint, hem obrat correctament. Així que pot ser igualment apropiat descriure'ns com a dividits entre lleialtats en conflicte, lleialtat a la nostra família i a un grup prou gran per incloure-hi la víctima del nostre perjuri, més que no pas entre lleialtat i justícia. És a dir, aquí, evidentment, Rorty encara no està proposant res, l'únic que està descrivint és que en aquest conflicte entre lleialtat i justícia, la justícia, aquesta idea de justícia cap a l'innocent que ha estat detingut, serà més intensa si la persona que han detingut és algú que coneixem, és algú proper a nosaltres. Si és el nostre cosí serà més difícil que si és el nostre veí, si és el nostre conciutadà serà més difícil que si és el nostre conciutadà, si és el nostre conciutadà serà més difícil si és un estranger, si és un estranger que s'assembla a nosaltres serà més difícil que si és un estranger que no s'assembla gens a nosaltres o alguna persona completament i que considerem poc raonable o fins i tot dolenta. I per tant en fem un judici moral. I per tant, Rorty ens planteja si no seria millor entendre aquesta tensió no pas com una tensió entre una idea de justícia universal, forta, racional i una idea de lleialtat sentimental, familiar i fruit del costum i la tradició, sinó més aviat com un conflicte entre lleialtats grans i petites. I per tant podem buidar d'aquest contingut fort, d'aquest contingut essencialista, d'aquest contingut ultraracional, la paraula justícia, que és una paraula molt grossa que de vegades ens costa d'agafar bé amb el nostre cervell i diguem-ne manegar-la.
Per intentar treballar sobre aquesta idea de que és una lleialtat i no pas només una justícia, en Rorty continua dient: la lleialtat a grups grans, però, s'afablirà o fins i tot desapareixerà del tot quan les coses es posin difícils. Aleshores, la gent que en algun moment vam pensar que era com nosaltres serà exclosa. Compartir menjar amb gent empobrida del nostre carrer és natural i correcte en temps normals, però potser no durant una gran fam, i jo afegeixo durant una pandèmia, quan fer-ho equival a ser deslleial amb la pròpia família. Com més dures es posen les coses, més s'estrenyen els lligams de lleialtat amb aquells que són a tocar i més s'afluixen els de la resta. Aquest pensament, que és un pensament que és amb el que és fàcil identificar-s'hi, és un pensament que explica la flexibilitat d'aquesta lleialtat. Explica com el fet de que ens posem en una circumstància difícil, en una circumstància que posa en qüestió la nostra supervivència i la supervivència d'aquells que tenim propers, en aquesta circumstància se'ns fa molt més difícil ampliar les nostres lleialtats. Més aviat les contraiem fins a uns límits molt petits, que són uns lligams que cada cop es fan més forts, mentre que els altres cada cop es fan més febles. Aquest és un altre fet empíric, és a dir, és un altre fet de la vida que Rorty detecta i que és fàcilment comprensible. No només l'hem vist a totes les sèries que coneixem sobre fets distòpics i apocalíptics, sinó que és una cosa que és fàcilment comprensible des de la nostra, diguem-ne, existència més mundana. En un holocaust nuclear, tancats en un búnquer, si només hi hagués espai per uns quants o un rebost determinat, doncs si vingués el veí encara el rebríem amb una escopeta, mentre que en temps d'abundància compartiríem els nostres cigrons amb ells. És una cosa que hem vist aquests dies als súpers, que la gent ha anat a comprar als súpers i ha fet s'ha vestit de conserves, de paper de vàter, de totes les coses fonamentals que volíem a casa nostra, tot i saber que se'ns havia dit que no era necessari, i a més hi havia el problema que si tu t'enduies tots a les llenties del súper, doncs el que venia darrere es quedava sense llenties i no es podia repartir. Però la gent ha operat així, la gent ha operat, a través de la lleialtat a la seva família, si voleu a través de la por a l'egoisme, però bàsicament la lleialtat a la seva família, més que no pas la lleialtat als altres o la idea de justícia universal que els filòsofs o que el nostre pensament polític i filosòfic ens demana de fer. Molt bé, anem veient com el fet de que la nostra lleialtat sigui flexible, el fet de que es pugui contraure o es pugui expandir segons el context, fa molt complicat que puguem dir que una opció era la justícia i l'altra era la lleialtat, sinó que en realitat estem parlant del mateix mecanisme aplicat a grups petits o grups grans. Per intentar aprofundir en aquesta idea de grups petits i grups grans, Rorty el que ens proposa és encara un tercer exemple que és molt il·lustratiu. No? Aquí el tenim. Considereu un altre exemple de lleialtats que s'expandeixen i es contrauen. La nostra actitud cap a d'altres espècies. Aquest exemple és bestial perquè treballa sobre gran part dels nostres prejudicis. A dia d'avui, molts de nosaltres, diu Rorty, estem com a mínim mig convençuts que l'argument dels vegetarians té un punt i que els animals tenen, de fet, algun tipus de drets. Potser estem en contra de la crueltat animal, potser estem en contra de segons quins tractaments, potser estem en contra del maltractament gratuït d'un animal domèstic o fins i tot d'un animal que consumim. Però suposeu, diu Rorty, que les vaques o els cangurs resulta que són portadors d'un virus recentment mutat, o els ratpenats, que tot i que inofensiu per a ells, per als animals, és invariablement fatal per als humans, per nosaltres. Sospito que ens expulsaríem les acusacions d'especeïsme i participaríem de la necessària massacre. La idea de justícia entre espècies esdevindrà de sobte irrellevant, perquè les coses s'han tornat molt dures i la lleialtat a l'espècie ha de passar al davant. La lleialtat a una comunitat més gran,
la de totes les criatures vives del planeta, en aquestes circumstàncies es faria fonedís ràpidament. Això que sentiu són les meves filles jugant per casa. Per tant, veiem perfectament com en un determinat context hi ha la necessitat d'abandonar aquestes lleialtats que hem anat construint amb la nostra raó i les hem anat reduint fins a protegir allò que ens és més proper. El fet de que Rorty faci dos grups, un que és els humans i l'altre tots els animals o les criatures vives, ens permet, diguem-ne, alliberar-nos una mica d'aquesta cosa de la família i d'aquesta cosa de la tradició i de les lleialtats fetes des dels afectes i entendre què vol dir quan ell diu algú que s'assembla a nosaltres encara que no coneguem. Abans protegiríem els éssers humans, als quals els hi confegim una dignitat i una necessitat de protecció superior que no pas, diguem-ne, a les vaques o als cangurs. Això és interessant per als debats, diguem-ne, que tenen a veure amb l'ecologisme, perquè de vegades la pregunta fonamental és la protecció del medi ambient, si és en detriment de la protecció dels éssers humans, què significa i què deixa de significar, i per això moltes vegades el moviment ecologista el que fa és l'argument contrari, no? L'argument que diu no, és que tractar el medi ambient d'una manera correcta és també tractar els éssers humans d'una manera més segura i protegir-los més. I per tant, quan s'intenta protegir una cosa externa a la humanitat, moltes vegades l'argument que es fa servir és la protecció de la humanitat a través d'aquesta protecció. I això parteix no tant de la idea de justícia, sinó d'una idea d'una lleialtat que es fa porosa i va més enllà de la humanitat per protegir la pròpia humanitat. La pregunta que ha obert el paper i que diguem-ne que porto repetint diverses vegades és aquesta. Hem de descriure aquesta mena de dilemes morals com a conflictes entre lleialtat i justícia, o més aviat, com he suggerit, entre lleialtats a grups més petits i lleialtats a grups més grans. Després la pregunta, un cop ha acabat la introducció amb aquest exemple, Rorty l'agafa i la converteix en una pregunta de tall netament filosòfic, l'introdueix a la seva, diguem-ne, a la tradició diguem-ne, amb la que ell està discutint o que està intentant desmuntar, la tradueix al vocabulari d'aquesta tradició i aleshores entra en el conflicte amb els grans filòsofs i les grans tradicions que ens han portat fins aquí, i que jo crec que aquesta és la raó per la qual aquest paper és tan bo, malgrat que jo hi ha moltes coses, diguem-ne, que li critico i que si tenim temps al final intentaré explicar-vos on crec que són, diguem-ne, els seus errors. Tornem a la cita, és la número 4, la pujo una mica, es vegi millor. Molt bé. Aquesta pregunta sobre la lleialtat i la justícia, o el conflicte entre lleialtats petites i grans, és el mateix que preguntar: seria una bona idea tractar la justícia com el nom per a una lleialtat a un cert grup molt gran? El nom per a la nostra lleialtat vigent més gran, en comptes del nom per a una cosa diferent de la lleialtat? Podem substituir la noció de justícia Podem substituir la noció de justícia per la noció de lleialtat a un grup, per exemple, els conciutadans o l'espècie humana o tots els éssers vius? S'hi perdria alguna cosa amb aquesta substitució? Els kantians pensen que sí, que molt, per l'universalisme. Habermas és l'exemple clar. Aquesta frase que veieu aquí no és una frase de Rorty, sinó que és una frase meva que resumeix el paràgraf que continua aquí en el text i que és el que intentaré explicar en aquest moment. El primer que hem d'apreciar d'aquesta cita, que és el que ens permetrà fer el salt a la reflexió filosòfica, és que aquí Rorty fa servir un vell truc que és: seria una bona idea tractar la justícia com el nom per a una lleialtat de grup, de cert grup molt gran? Hi ha una tradició filosòfica, diguem-ne, antiga ja, diguem-ne que ha acompanyat sempre la història de la filosofia, que bàsicament el que intenta explicar-nos és que
les paraules que fem servir per assenyalar les coses, diguem-ne, menys concretes, són paraules i res més. Que quan diem justícia, o diem amor, o diem essència, o diem ésser, o diem concepte, fins i tot, el que estem dient, o diem veritat, això són només noms que ens serveixen per assenyalar coses que veiem després concretades en el món. Veiem accions justes, veiem coses belles, boniques, veiem coses que ens semblen que són veritat, i aleshores totes les coses que són justes i que tenen alguna cosa en comú, d'això intentem abstreure o extreure una idea de justícia. La justícia amb J majúscula. Això és un mecanisme intel·lectual molt útil, això no ho nega ningú, diguem-ne, que és molt útil, i a més és natural, és a dir, és una cosa que fem de manera habitual i per això som capaços de reconèixer individus diferents que pertanyen a la mateixa espècie o al mateix tipus o que els agrupem d'una manera o una altra. Aquesta capacitat que tenim d'abstreure, de fer això, sempre ha dividit els filòsofs i els escriptors i els pensadors i molts de nosaltres, encara que no siguem cap d'aquestes coses, entre aquells que creuen que això són només eines, són paraules que ens serveixen per expressar aquesta cosa, i aquells que creuen que aquestes coses existeixen independentment dels seus objectes. És a dir, que la justícia existeix, que no només existeix, sinó que es pot descriure, que es pot conèixer, que es pot, diguem-ne, entendre, o la bellesa, o la veritat, o l'essència. Per baixar-ho a les coses que tots més o menys hem estudiat a l'educació obligatòria, Plató seria el filòsof que representaria la posició segons la qual aquestes coses existeixen de veritat. Les idees existeixen, això que diem el món de les idees, doncs que existeix la justícia, existeix la veritat, existeix la bellesa, també existeix diguem-ne, l'essència de taula, de la taulitat, i aleshores per això som capaços de reconèixer taules concretes perquè el concepte de taulitat existeix. Mentre que hi ha l'altra tendència, que bàsicament el que diu és la taulitat existeix en tant que objecte mental, existeix en tant que diguem-ne, que una idea que tenim al nostre cap que ens serveix després diguem-ne, per aplicar-la als objectes de la vida i treure'n conclusions, i d'aquesta manera anem fent. Aquesta distinció, entre aquestes dues distincions, la segona, la que diguem-ne creu que només són eines, també hi ha diverses escoles, la més radical d'aquestes escoles és la que creu que bàsicament això són noms i que de fet aquests noms tendeixen a enganyar-nos, que l'existència del nom justícia ens fa creure que existeix una cosa que es diu justícia i que hem de fer un esforç per intentar buidar de meravella aquestes paraules per intentar donar-los un sentit més pràctic i, diguem-ne, i conèixer la nostra vida tal com és i no com les nostres idees s'imaginen que són, perquè un cop hem definit què és la justícia o hem definit què és la bellesa, és molt fàcil, diguem-ne, caure per les escales i acabar convertint-se en un autoritari que creu que diguem-ne, que la justícia és només aquella cosa conceptual i pura i gairebé teològica i que al davant d'això el món en el que vivim és menys real i per tant s'ha de protegir menys i per tant, diguem-ne, és secundari, el que cal protegir són aquestes idees de justícia que nosaltres mirem de conèixer amb el nostre cervell i no pas de produir. Aquesta distinció és molt important, encara que sembli una distinció de rates de biblioteca, és una distinció molt important perquè precisament per la qüestió de la justícia. La qüestió de la justícia, si tu creus que la justícia és una cosa existent, és molt fàcil convertir-te en un tirà. Però, esclar, la posició contrària, la posició que creu que la justícia és només un nom, és una posició que ens deixa indefensos davant de la injustícia. És a dir, és una posició que no ens permet apel·lar a res, a cap concepte mínimament robust, a cap moral, a cap idea de bé, fins i tot a cap idea de bellesa o de veritat, per tal d'oposar-nos a aquells que diguem-ne, manipulen la veritat o enlletgeixen el món o es comporten d'una manera injusta en nom de l'absència d'una idea de justícia forta o una idea de justícia compartida que tots puguem conèixer i reconèixer.
és un xoc fascinant que estic explicant de manera molt, diguem-ne, molt esquemàtica i molt senzilla, que té moltes complicacions, i que la història de la filosofia, diguem-ne, s'ha vist travessada per tendències que, diguem-ne, que han anat fent això. Bé, doncs tornem al text, no? Seria una bona idea tractar la justícia com el nom per a una lleialtat a un cert grup molt gran, el nom per a la nostra lleialtat vigent més gran, en comptes del món per a una cosa diferent de la lleialtat? Aquí el que ens proposa Rorty és una cosa molt interessant, que és dir que el que nosaltres anomenem justícia, aquesta paraula que nosaltres creiem que podríem creure que té una existència independent de nosaltres, aquesta paraula assenyala una cosa real, i que aquesta cosa real és la lleialtat més gran de la que disposem. Si nosaltres, diguem-ne, la lleialtat més petita és a la nostra mare o al nostre fill, i la lleialtat més gran en aquell moment històric o en aquell moment de la nostra vida és només la nostra comunitat o la nostra ciutat o el nostre país o el nostre continent o la nostra raça o la nostra religió o el que sigui, la que sigui més gran, o tota la humanitat o totes les criatures vivents, aleshores aquesta lleialtat, la més gran de la que disposem en aquest moment, és una lleialtat que anomenem justícia, i ja està, i no cal entrar a debatre el contingut metafísic o essencial o religiós o independent de la paraula justícia. Aquest és un gest típicament rortià, aquest és el gest, diguem-ne, que defineix la seva influència. Rorty és un individu que va ser capaç d'explicar això, de baixar la inflació, no? de fer deflació d'aquestes paraules. I la pregunta és una pregunta que és típicament pragmàtica, que és: si perdria alguna cosa amb aquesta substitució? Aquest si perdria alguna cosa és una pregunta pragmàtica perquè és una pregunta que no s'està demanant per si és veritat o és mentida. No s'està demanant sobre si respon a l'essència real de les coses o del nostre llenguatge o de la nostra vida en un sentit fort, sinó que el que està preguntant és si perdria alguna cosa. I aquest perdre-hi vol dir si no seria més pràctic, si no seria més útil, si no seria una eina més clarificadora, si per la nostra existència, per el nostre ser en el món, per la nostra presència, el nostre descapdallament existencial en el nostre dia a dia, no hi guanyaríem alguna cosa, no tindríem una vida menys cruel o una vida més alegre, o una vida més feliç, o una vida, el que sigui que cadascú hi posi en aquesta frase, no seria una cosa que ens aniria millor. És una pregunta que és molt provocadora perquè per respondre dient que sí, que si perdria alguna cosa amb aquesta substitució, has de poder definir aquesta cosa en uns termes que no diguin si perdria justícia o si perdria veritat o si perdria bellesa, perquè un cop més estaries necessitant apel·lar a la potència universal d'aquests conceptes i no pas a la cosa concreta, que hi perdríem en la nostra vida quotidiana. Bé, com he dit abans, aquí sota jo hi he posat una frase que diu: els kantians pensen que sí, que molt, que s'hi perdria molt, per l'universalisme, i Habermas n'és un exemple clar. Què vull dir amb això? Amb això vull dir que l'atac que està fent aquí Rorty, filosòfic, fort, és aquesta idea d'universalisme. L'universalisme és bàsicament la idea que la justícia, per ser justícia, ha de tenir un valor universal, és a dir, ha de valdre per tothom. Perquè la justícia es pugui posar amb J majúscula, perquè la justícia pugui ser una cosa, ja sigui un concepte existent en el món de les idees com si fossis Plató, o ja sigui l'abstracció que la nostra racionalitat és capaç de fer de l'observació de les coses justes, fins i tot assumint que és només un concepte que existeix només en tant que objecte del nostre cervell, la justícia, per tal de ser justícia, ha de tenir un valor universal. Universal vol dir que valgui per tothom i en tota circumstància, és a dir, que no depengui del moment, que no depengui del moment històric, que no depengui de l'acció, que no depengui de la circumstància en la que et trobes, i que no depengui de l'individu, ni de la cultura, ni de la religió, ni de res del que nosaltres, del que forma part del nostre arsenal d'armes culturals per tal de viure. Els kantians són
la mena de gent que creu que la justícia, per tal de ser justícia, ha de ser universal, que la moral, de fet, per tal de ser moral, ha de ser universal. Ara no farem un repàs de Kant, però Kant té una màxima moral que és coneguda i que s'estudia als instituts de tot Occident i probablement de tot el món on hi ha una escolarització mínimament decent, que bàsicament diu que hom s'ha de comportar de tal manera que pugui desitjar que la màxima moral que hi ha darrere de l'acció es pugui convertir en una llei universal. És a dir, que davant d'un dilema ètic o davant d'un dilema moral, les opcions que tens, si tries A o tries B, la raó per la qual tries A o tries B, el principi, el valor moral que hi ha darrere de la triada A o la triada B, sigui un valor que tu puguis desitjar que sigui una llei que l'apliqui tothom. Te'n sortiràs o no de calcular bé que aquesta és l'opció correcta, però la manera moral d'actuar és amb aquesta pretensió, amb aquesta aspiració a universalitat. Aquest és un dels conceptes més forts que hi ha a la història d'Occident i a la història de la nostra política i a la història de la nostra justícia, del nostre sistema judicial i de és la moneda corrent fins i tot a nivell popular, encara que no s'articuli amb aquests termes filosòfics, és la intuïció moral, cultural, que s'ha introduït d'una manera més potent en la nostra manera de fer i que ha triomfat i que per tant és l'hegemònica i és la que nosaltres bàsicament tenim incorporada quan diem justícia contra lleialtat. La lleialtat és una cosa particular, subjectiva, una cosa que té a veure amb la nostra vida sensual, amb la nostra aproximació, mentre que la justícia és una cosa que l'entenem perquè va més enllà de nosaltres, perquè no és del nostre egoisme, perquè potser ens beneficia o potser no, perquè potser beneficia la nostra mare o potser no, i que per tant necessita una apel·lació universal. Els nostres codis de lleis estan escrits amb aquesta pretensió, el nostre sistema polític està articulat amb aquesta pretensió, malgrat els problemes que genera i que hem intentat resoldre d'una manera o d'una altra, però sempre intentant protegir aquesta idea d'universalitat que té un ancoratge molt fort en la religió, en el nostre cas en la religió cristiana catòlica, que té també aquesta pretensió d'universalitat, a diferència d'altres religions que tenen un component més geogràfic, o un component ètnic, o un component d'altra mena. No? Aquesta universalitat és una universalitat que està en el nostre ADN cultural. Però perquè aquesta universalitat faci sentit, perquè puguem dir que aquesta universalitat s'ancora en alguna cosa que ens sembli mínimament reconeixible, els kantians contemporanis, per exemple Habermas, que és el pensador de la segona meitat del segle XX més influent o dels més influents de tot el món, necessita algun argument que li permeti dir que com pot ser que nosaltres com a individus, o que ell, un senyor alemany, pugui pensar quin contingut ha de tenir la justícia per tal de poder ser universal, com ens podem entendre entre gent que pensem diferent per tal d'estar d'acord que aquesta idea de justícia és universal, perquè altrament, si no aconseguim posar-nos d'acord, aleshores, suposant que existeixi aquesta justícia universal, algú l'ha d'imposar perquè és universal i perquè és justa. I com que tota la segona meitat del segle XX a Occident i a Europa en particular és una gran crosta, el pensament polític contemporani és una gran crosta sobre una gran ferida, la gran ferida es diu Segona Guerra Mundial, i el que veiem és la sang resseca de la Segona Guerra Mundial convertint-se en pensament polític, intentant evitar la mena d'errors que van dur a l'horror màxim que nosaltres podem imaginar, que és la Segona Guerra Mundial, i per tant evitar que hi hagi imposicions totalitàries d'una idea de justícia racial o el que sigui amb pretensions universalistes és una de les eines, és un dels objectius més importants que han perseguit els filòsofs al llarg d'aquesta segona meitat del segle XX. Per tant, per poder articular aquesta idea de justícia universal d'una manera que sigui mínimament acceptable, no? Que és raonable filosòficament o culturalment, els kantians, els neokantians, entre ells Habermas o Rawls, per
parteixen d'una noció de la naturalesa humana, d'una idea de naturalesa humana, que el que diu és el següent. Faig un glop d'aigua. Aquestes concepcions universalistes parteixen de la idea que tots nosaltres, pel fet de ser humans, naixem amb un contingut mínim moral. Que en la nostra humanitat, en el nostre fet de ser nascuts com a éssers humans, en la nostra textura espiritual, hi ha uns mínims que són universals, que pertanyen a tothom. I que si fóssim capaços de trobar-los, seria fàcil posar-se d'acord. Però com que tots vivim en contextos culturals, aquest mínim, que és la nostra humanitat mínima, es veu embolcallat, es veu vestit, disfressat de les eines o les característiques culturals que ens ha tocat viure. La nostra família, la nostra llengua, el nostre país, la nostra religió, la moral pròpia del nostre temps. Totes aquestes coses són disfresses, vestits, complements que vesteixen aquest contingut mínim de la nostra naturalesa humana i oculten aquest mínim que seria compartible i fan difícil, dificulten la nostra entesa. Això és una mica el símbol de la Torre de Babel, els homes intentant construir una torre que arribi fins a Déu, i aleshores Déu els hi posa la diversitat de llengües per deixar-se d'entendre, i aleshores això és el que fa difícil, diguem-ne, construir aquesta torre o posar-nos d'acord. Això s'expressa amb unes paraules que fa servir un altre filòsof que es diu Michael Walzer, que són les paraules prim i gruixut. Walzer diu que aquesta concepció parteix de la idea que primer naixem prims, o sigui que la nostra naturalesa és prioritària, aquest contingut mínim, aquesta cosa prima, i que és després com culturalment afegim el contingut gruixut que vesteix o enriqueix o fa ressonar aquests continguts mínims i el distorsiona, el fanatitza, el dogmatitza, i és molt difícil posar-se d'acord. Per això, els universalistes, tipus Habermas o tipus Rawls, el que ens demanen, d'una manera o d'una altra, és que ens despullem d'aquestes coses que ens vesteixen, d'aquestes coses que ens embolcallen, d'aquestes coses que ens disfressen, per tal de poder accedir a aquest contingut mínim universal que compartim i que si fóssim capaços de desfer-nos de les nostres lleialtats parroquials, que diuen els americans, de les nostres lleialtats locals, de les tendències que les nostres llengües, els biaixos que les nostres llengües tenen o que les nostres religions tenen o el nostre fanatisme, si fóssim capaços de desfer-nos de tot això, aleshores accediríem a aquest contingut mínim que ens permetria posar-nos d'acord amb una idea de justícia que seria universalitzable, és a dir, que podríem convertir-la en una cosa universal i per tant, diguem-ne, no hi hauria guerres, ni fam, ni aquestes coses, diguem-ne, que assoten el nostre món. La manera d'arribar a aquest contingut mínim, la manera d'accedir-hi, és a través de la nostra racionalitat. La nostra racionalitat, que és allò que ens fa humans, allò que ens distingeix, diguem-ne, de la resta de criatures del món, que vol dir, la racionalitat vol dir bàsicament dues coses, vol dir la capacitat reflexiva, és a dir, la capacitat de, diguem-ne, veure els propis pensaments des de fora i pensar-los i desfer-los, no? I criticar-nos a nosaltres mateixos, no? Aquesta capacitat que tenim de ser conscients del que som i pensem, i l'altra la capacitat d'articular-ho, és a dir, la capacitat d'oferir raons a l'espai públic, ja sigui petit o gran, per tal d'explicar quina és la nostra posició en un determinat tema. Aquestes dues característiques, l'autoconsciència i la capacitat d'articular, de parlar, de dialogar, és on es produeix, diguem-ne, aquest punt de trobada, és l'eina que no podem evitar, és l'eina que és nostra per naturalesa, sempre som uns éssers, diuen aquests universalistes, que volem donar raons
de les nostres accions o de les nostres preferències o de les nostres creences, donar-nos-les a nosaltres mateixos i donar-los als altres per tal d'arribar a aquest mecanisme que ens permet arribar al nostre contingut prim. No vull entrar a explicar qui és Habermas i què va dir, és famós per la teoria de l'acció comunicativa, que bàsicament el que ens ve a dir és que en l'acte de donar i rebre raons, en l'acte de dialogar en un espai que ens podem imaginar com ideal, és a dir, un espai on no hi ha coacció, en un espai on no hi ha coerció, en un espai on no hi ha ignorància, en un espai on no hi ha, si ens poguéssim imaginar aquest espai, que ens el podem imaginar perquè no és difícil d'imaginar-se com a hipòtesi, no? El diàleg ideal amb els teus iguals, en l'estructura d'aquest diàleg, si ens podem imaginar com seria aquest diàleg, les característiques que té aquest diàleg, són característiques de la nostra racionalitat més pura, de la nostra racionalitat més útil, si voleu, per dir-ho pragmàticament, i és en l'estructura d'aquesta racionalitat on hi trobaríem ja el contingut ètic mínim, el contingut moral mínim, el contingut polític mínim, que ens permetria dir aquí és on hi ha un principi d'universalitat que és sobre el que hem de treballar, però per arribar a aquest estat d'idealitat necessitem desfer-nos, despullar-nos de totes les nostres embolcallaments, disfresses, barrets, complements, que són les llengües, les cultures, les religions, les morals familiars, l'experiència, la confiança vestida amb les coses irracionals i les coses de la vida. Si us hi fixeu, això és un pensament antinazi, no? És un pensament pensat per solucionar la gran ferida del segle XX, que és la gran obsessió del filòsof de la segona meitat del segle XX, i demana, de desfer-nos d'algunes coses de la nostra identitat, perquè si no som incapaços d'arribar en aquest punt, d'universalitat. Per tant, repetim, en la terminologia de Walser, els habermasians creuen que la nostra vida comença sent, els neokantians creuen que la nostra vida comença sent, té una prioritat a la part prima, thin en anglès, i que la part gruixuda, o thick, és un afegit del qual hem de fer un esforç per desprendre'ns-en. Molt bé. Què diu Walser? Si Walser creu que aquesta foto de la nostra racionalitat està equivocada, què ens està mirant de dir ell? Anem a veure el text. Aquí. El llibre de Walser, per cert, es diu Thick and Thin, que vol dir prim i gruixut, o gruixut i prim. Us el recomano molt, és un llibret molt petit, molt ben escrit. Si sabeu anglès, no sé si està traduït a l'espanyol, crec que no. El català segur que no. Si hi ha algun editor que està veient aquest vídeo i vol traduir aquest llibre de Walser, que és un llibre importantíssim, aquí un servidor s'ofereix per traduir-lo d'una manera una mica més millor que la que hi ha en aquest Google Docs, que l'he traduït mentre tenia les nenes enfilades per sobre la meva calva. Bé, anem a la cita. Michael Walser és a l'altre extrem de Habermas. Sospita de termes com raó i obligació moral universal. El cor del seu Thick and Thin és l'argument que hauríem de rebutjar la intuïció que era central per a Kant. La intuïció que homes i dones arreu comencem amb alguna idea o principi o grups d'idees i principis que després elaborem o despleguem de manera diferent cadascú de nosaltres. Walser pensa que aquesta imatge de la moralitat que comença prima i es va fent gruixuda amb l'edat hauria d'invertir-se. Diu que la moralitat és gruixuda d'entrada, culturalment integrada, totalment ressonant, i es revela prima només en ocasions especials, quan el llenguatge moral es dirigeix a propòsits especials. Aturem-nos aquí un moment i gaudim un moment d'aquest pensament, que és un pensament que regira gran part de les assumpcions de la nostra cultura política i de la nostra cultura moral i dels arguments d'autoritat que ens fan acceptar algunes coses que intuïtivament ens semblen contradictòries. Walser diu que nosaltres naixem llançats en un contingut cultural. Quan naixem en una família, és a l'interior d'aquesta família on construïm les eines morals. Quan som educats en una religió o a través d'un vocabulari lingüístic, d'una llengua particular, que veu
al seu torn d'una tradició, les paraules sobreviuen o moren a través de, diguem-ne, una mena de darwinisme històric, que fan que hi hagi paraules que siguin molt necessàries i distincions han de ser molt necessàries, i d'altres que amb una paraula ja fas per fer moltes coses que no necessites distingir-les. Sempre a la gent li agrada posar l'exemple de com els habitants de les regions on hi ha molt de gel tenen diverses paraules per referir-se al que nosaltres ens referim només amb la paraula blanc, o els habitants del desert tenen moltes paraules per referir-se a la paraula que nosaltres, a les coses que nosaltres ens referim només amb la paraula sorra. I segurament nosaltres tenim moltes paraules per definir les diferents menes d'arròs amb coses que fa cadascú, malgrat que per una persona de Londres totes les paelles són paella, diguem-ne, no? Les paraules que rebem articulen la nostra manera de veure el món. Per tant, el llenguatge en el que som criats també articula o dona valor, o dona mirada, o dona perspectiva, o il·lumina espais que d'altres llengües no saben il·luminar i n'oculta d'altres, que després tenen una relació directa amb el nostre sentit de la justícia, o amb la nostra moral, o amb la nostra ètica. El mateix es pot dir d'una manera molt més clara dels valors que la teva família t'hagi pogut inculcar o de la religió en la que has pogut créixer. I m'agrada molt aquesta paraula. Nosaltres naixem d'una manera gruixuda totalment ressonant. Tot el que som, tot el que fem, tot el que diem, tot el que pensem ressona amb un contingut cultural que políticament hem anomenat identitat i que tots sabem que no és mai una identitat única, en el sentit de que tots a nosaltres tenim diversos aspectes o parts o identitats que anem bescanviant i barrejant i que anem fent servir i que a més és canviant, no? I que té una evolució al llarg de la nostra vida, però sí que és completament ressonant, no? Les coses ressonen, les coses fan sentit quan les diem, quan les pensem, perquè els objectes que ens envolten, les coses que tenim al voltant, ens responen a les coses que diem d'una manera que pensem, d'una manera que ens fa pensar, que ens fa sentir que el que diem té algun valor i té alguna veritat al darrere, no? M'agrada molt aquesta idea de ressonància, no? Som llançats al món d'una manera que la nostra primera aproximació al món ja és gruixuda, no és pas prima. De fet, el nostre sentit de la justícia, el nostre sentit de la moral, la nostra manera de veure els dilemes, només som capaços de tenir una moral o de tenir una ètica o de tenir una justícia perquè tenim aquests instruments, perquè tenim aquesta caixa d'eines. Això és el que ens està dient Rorty, que aquesta caixa d'eines, religiosa, cultural, lingüística, i també és el que ens està dient Walzer, és el que ens permet fer-nos la gran pregunta moral, fer-nos la pregunta per la justícia, fer-nos la pregunta per què vol dir actuar correctament. No tenim cap altre instrument, no és veritat que existeixi un principi mínim, innat, que tenim pel simple fet de ser humans i racionals i que ens permeti, diguem-ne, i que hi haguem d'accedir buidant totes les coses que la nostra cultura ens ha donat. Al contrari, són aquestes eines primeres que rebem només llançats al món el que ens permet després construir altres idees de moralitat. I de fet, la moralitat prima ve després. La moralitat prima, la moralitat de mínims, la moralitat ultraracionalitzada, la moralitat que pot tenir aspiracions d'entendre's amb l'altre, sigui d'una manera universal o d'una manera particular, sigui amb una lleialtat molt gran o amb una lleialtat molt petita, això només és un mecanisme que utilitzem en ocasions especials, que l'utilitzem per resoldre problemes concrets. Quan ens trobem davant d'algú la moral gruixuda del qual és diferent de la nostra i que per tant implica un xoc, som capaços d'oferir un pensament fins i tot utilitari, un pensament de modus vivendi, un pensament mínim que ens permet posar-nos d'acord, asseure'ns a negociar i entendre que l'altre és diferent i que per tant podem posar unes normes o uns comportaments basats en uns principis que podem compartir des de les creences de cadascú i per tant articular una manera de comprendre'ns. En aquesta articulació, un cop entres en contacte amb l'altre a través d'una moral prima o a través d'una justícia prima o a través d'una política prima, et genera una convivència, et genera una cohabitació que
articula una sèrie de gestos, articula una sèrie de cultura, articula una sèrie de rituals que poden arribar a convertir-se en una altra moral gruixuda, en una altra cultura gruixuda, en una altra aproximació gruixuda al món que podem incorporar com a part de la nostra identitat i que per tant la nostra relació ja no sigui de modus vivendi, que no sigui de només suportar-nos, sinó que sigui de la creació d'una comunitat. Faig una nota al peu per dir que els que heu sentit moltes vegades les tertúlies o els articles en els que jo he parlat de política catalana i espanyola, sempre faig servir aquesta expressió, modus vivendi, per intentar explicar la relació política que hi ha entre Catalunya i Espanya. La relació que hi ha entre Catalunya i Espanya és una relació de modus vivendi en el sentit que no existeix una cultura compartida gruixuda, només existeix una cultura prima i que això fa impossible, diguem-ne, la construcció de res i que per tant més valdria que les lleis reflectissin que aquesta cultura és prima, que és un modus vivendi, perquè, i les lleis perquè ho reflectissin vol dir articular-se a través del dret internacional i no del dret domèstic, i que per tant a través del dret internacional, aleshores, i a través d'acceptar que l'altre té una moral gruixuda diferent, una cultura gruixuda diferent en alguns aspectes, doncs que ja això permetria l'aparició d'unes cultures gruixudes compartides com poden existir entre diferents europeus que respecten el fet que les cultures gruixudes importen. Molt bé, tornem a la cita perquè s'hi diu una altra cosa que té a veure amb aquesta construcció de la moral gruixuda que crec que és important pel que us vull explicar. Aquí ho tenim. Ens havíem quedat aquí. Aquesta és la cita que Rorty fa de Walser. La moralitat és gruixuda d'entrada, culturalment integrada, totalment ressonant i es revela prima només en ocasions especials quan el llenguatge moral es dirigeix a propòsits especials. La inversió de Walser suggereix, tot i que no implica, la visió de la moralitat neohumeana, no sé ni dir aquesta paraula, esbossada per Annette Bayer al seu llibre Moral Prejudices. Dues coses. Jo no l'he llegit aquest llibre i per tant no puc llegir, no puc jutjar, suposo que això en dues enes, no? Sí. Però, diguem-ne que si Kant és el filòsof que dona, que és utilitzat pels universalistes per tal de construir la seva teoria, Hume és un autor que es caricaturitza apel·lant a la seva moral basada en els sentiments, és una mica més realista en aquest sentit de com articulem la nostra realitat i per tant articular després una tradició que permet treballar sobre els nostres sentiments sense degradar-los, sense considerar-los una cosa menor, sinó una cosa molt poderosa que és capaç d'articular el nostre sentit de la moralitat. En aquest sentit, Annette Bayer, en aquell llibre, que és un Moral Prejudices, que a mi jugo un pèsol que aquesta paraula prejudices en el títol està posada provocadorament per defensar-la, és a dir, per defensar el prejudici, i que per això, diguem-ne, és així. Doncs a la cita de Rorty diu, segons Bayer, som aquí, segons Bayer, la moralitat comença no pas com una obligació, sinó com una relació de confiança recíproca en un grup molt cohesionat, com ara una família o un clan. Comportar-se moralment és fer el que et ve de manera natural en les teves relacions amb els pares o els fills o els altres membres del clan. Vol dir respectar la confiança que et donen. L'obligació, en contrast amb la confiança, entra en la foto només quan la teva lleialtat a un grup petit entra en conflicte amb la lleialtat a un grup més gran. Molt bé. Aquí hi ha dues paraules que són molt importants, que són confiança i obligació. Una relació de confiança. Això és molt important. Si és veritat el que diu Walser, que nosaltres som llançats al món d'una manera que, diguem-ne, que és totalment ressonant, això vol dir que no és que ens descarreguin un software, sinó que ho aprenem en el si de la nostra família o en el si de la nostra comunitat més propera. I això s'estableix a través de relacions de confiança. Trust, que diuen els americans. Quan tu ets capaç de confiar en l'acció de l'altre, saps que no et farà mal, saps que vol el teu bé, saps que una cosa que no saps i et diu i li fas cas. I després tu també ets objecte d'aquesta confiança. Les coses que tu dius són preses com a
veritats o com a bondats o com a justes per la gent del teu entorn. I és en aquest joc d'incentius entre confiar i que confiïn en tu on es produeix, diguem-ne, l'aparició del bé i el mal com a nocions que després podem articular racionalment o raonablement o culturalment o reflexivament i que ens permeten construir aquesta moral. A mi em fa pensar molt en els escoltes, els agrupaments escoltes, del qual jo vaig ser escolta. Quan ets molt petit et fan fer una promesa que inclou prometre uns manaments, un decàleg, no? Una llei. La promesa diu que promets complir les lleis de l'estol. I en aquestes lleis, que n'hi ha diverses, algunes són de contingut ecologista, d'altres bé. N'hi ha una que a mi m'ha quedat marcada tota la vida, o que almenys jo la recordo així des que la vaig dir, que diu dona confiança i seràs donat en confiança. No? Promets fer això, donar confiança i ser donat en confiança. M'agrada molt aquesta expressió de donar confiança, que és amb una cosa que no saps i que podries dubtar, dones la confiança d'entrada i després no diu et faran confiança, sinó diu seràs donat en confiança, que vol dir que se t'encarregarà una missió, es confiarà en les teves capacitats, es confiarà en la teva capacitat de fer una cosa, per tant de ser un home o una dona d'acció, seràs donat en confiança. No? Bayer el que ens està dient és que en aquest donar-se en confiança és on s'articula el nostre pensament moral, diguem-ne, més íntim, més familiar, bàsicament vol dir l'amor, i que per tant és el que ens permet després construir altres morals. I contra la confiança hi ha l'obligació. L'obligació no és un sentiment natural, no és un sentiment que apareix d'aquests incentius de crear confiança, sinó que apareix en el xoc de lleialtats, quan la teva lleialtat al grup més gran va contra la lleialtat al teu grup més petit. No? Hi ha una obligació que t'obliga a trencar aquests lligams de confiança, i aquí és on apareix el deure. I és en aquesta tensió, diguem-ne, on els filòsofs universalistes volen introduir la idea de justícia i on Rorty, diguem-ne, s'hi resisteix d'una manera diguem-ne, brillant, no? Us he posat aquesta cita número 6, ja falta poc per acabar, ja ho veieu en la barra del vídeo. Us he posat aquesta cita número 6 perquè em penso que explica una mica millor o enriqueix una mica la descripció del thick and thin del Walser d'una manera que potser és més postmoderna i ens ajuda una mica a tots a relacionar-ho amb la cultura de la que estem acostumats a consumir. Diu, el contrast de Walser entre la moralitat gruixuda o prima és, entre d'altres coses, un contrast entre les històries concretes i detallades que pots explicar sobre tu mateix com a membre d'un grup més petit i l'esborrany d'història relativament abstracta que pots explicar sobre tu mateix com a ciutadà del món. En saps més de la teva família que de la teva vila, més de la teva vila que de la teva nació, més de la nació que de la humanitat en general, més sobre ser humà que sobre ser simplement una criatura vivent. Et trobes en una millor posició per decidir quines diferències entre individus són moralment rellevants quan tractes amb la gent que pots descriure de manera gruixuda. Plató i Kant es van confondre perquè el fet que els principis abstractes són dissenyats per superar les lleialtats parroquials els fa pensar que són d'alguna manera previs a les lleialtats, que allò prim és d'alguna manera previ a allò gruixut. Aquesta cita que ja és del tot filosòfic, i que Rorty està dialogant amb tota la tradició d'una manera molt, diguem-ne, amb moltes capes. És bastant interessant perquè parteix de la idea de relat, que és una idea totalment postmoderna, que bàsicament el que ve a dir és que el jo és el centre de gravetat d'un relat, no? És el centre de gravetat d'una història que ets capaç d'explicar, i ell diu que part d'aquesta idea ell diu que Walser diu que part d'aquesta diferència entre gruixut i prim té a veure amb això, té a veure amb que una cosa és gruixuda perquè pots entendre, et pots fer càrrec d'una manera molt més detallada, en alta definició, d'una sèrie de coses que et són properes. Aquí hi ha introduït una jerarquia que a mi em sembla que és un error i que ja compra directament el relat dels universalistes, que va de petit a gran, no? Diu, coneixes millor la teva família que el teu clan que la teva vila que la teva ciutat, la teva ciutat que la teva nació, que moltes vegades tenim aproximacions a coses que són aparentment més grans, però que tenim una relació més nítida amb elles que no pas coses que són més petites. És perfectament plausible que algú que visqui en un pis a l'Eixample tancat tingui una relació més gruixuda
amb el continent, no? Amb el fet de ser europeu, que no pas amb els seus veïns immediats, els quals potser no veu mai o potser no s'hi interessa, en el moment en què apareix la cultura escrita, els llibres, com bé ens va explicar Cervantes en el Don Quixot, et poden fer tenir relacions gruixudes amb qüestions imaginàries o amb mons llunyans, més que no pas amb mons propers o qüestions pràctiques més individuals. Però en qualsevol cas, el que sí que és cert és que la diferència entre Primo Guixot té a veure amb aquesta alta definició amb la qual hom pot explicar un relat sobre un mateix i sobre els dilemes morals que té, mentre que la moral prima és una moral que està basada en una aproximació, en un esbós, en una abstracció difícil de concretar i que per tant ens obliga a apel·lar a principis molt més abstractes, molt menys definitoris i que per tant diguem-ne intentar fer passar l'un per l'altre és un empobriment de la vida bastant radical i una submissió directa a principis que no són coses que puguis reconèixer i per tant que puguis manipular i dels quals et puguis defensar. Diu, et trobes una millor posició per decidir quines diferències entre individus són moralment rellevants quan tractes amb la gent que pots descriure de manera gruixuda, correcte. La distinció és el fet clau de la moralitat i per tant aquella que pots fer amb alta definició sempre serà millor que allò que són només ombres en una caverna, com va dir Plató. I aquí acaba, diguem-ne, citant Plató, i diu: Plató i Kant es van confondre perquè el fet que els principis abstractes són dissenyats per superar les lleialtats parroquials els fa pensar que són d'alguna manera previs a les lleialtats. Aquesta és una confusió molt clàssica de la filosofia també, que bàsicament fa que pel fet que una cosa acaba superant-ne una altra fa pensar que aquella cosa apareix primer, però és possible o és perfectament raonable que sigui a l'inrevés, és a dir, que tu pots superar algunes de les teves lleialtats parroquials només partint d'aquestes lleialtats parroquials i no pas negant-les o sent indiferent. Molt bé, trec un moment això perquè no em molesti. Molt bé, tot això on ens porta? Tot això quin és l'objectiu d'aquesta reflexió més enllà del debat filosòfic pròpiament dit? Bé, la meva sensació és que el discurs universalista d'estat, és a dir, el discurs universalista polític, és un discurs que està pensat per anul·lar les individualitats i la riquesa cultural que qüestiona aquells que tenen els poders en tots els estats del món o en totes les estructures polítiques del món. És a dir, existeix, si l'argument universal és un argument que ha de passar per sobre de l'argument parroquial o de l'argument local, existeix, diguem-ne, un imperatiu moral que obliga a destruir aquelles lleialtats parroquials que posen en qüestió aquest bé universal de fons que hi ha que hem descobert a través de la nostra racionalitat. Això ho veiem des del principi de la filosofia, ho veiem en la República de Plató, que bàsicament és la història d'això, és la història de com un cop has descobert el contingut universal de la justícia no et queda més remei que destruir els lligams locals, parroquials, culturals, religiosos que impedeixen l'avançament d'aquesta veritat universal o justícia universal, i ho veiem també en les formulacions contemporànies d'aquest liberalisme de postguerra mundial, dels Habermas i Rawls i tota aquesta gent, que bàsicament el que fan és intentar buscar el fonament d'aquesta universalitat prima en coses, diguem-ne, que ells aquesta cosa prima de la nostra naturalesa i tal, amb l'objectiu de fer-nos despullar-nos de la nostra cultura i del nostre buidat. Això ho veiem molt clar en els estats contemporanis. Sempre poso el mateix exemple, crec que és un exemple il·luminador. La primera campanya electoral que van fer els de Ciutadans a Catalunya era aquella campanya que l'Albert Rivera apareixia despullat i el cartell deia: no nos importa la lengua que hablas, no nos importa dónde has nacido, no nos importa tu religión, no sé quines, una llista de coses. Llavors deia: solo nos importas tú. I jo aleshores em preguntava, això era el 2006, no? Si no m'equivoco, i jo em preguntava: aquest tu qui és? Si aquest tu no és la llengua que parles, no és la religió que professes, no és on vas néixer, no és qui és la teva família, no és... Aquest tu qui és? Aquest tu per a ells era el resultat de buidar tota la gruixudesa,
Per tant, bàsicament el DNI era una altra forma de preguntar què pone en tu DNI, és a dir, la teva espanyolitat. Per això els diuen el Partit dels Ciutadans, perquè no importa la teva persona, sinó importa la teva ciutadania. La ciutadania és un empobriment de la persona, és només les característiques, diguem-ne, polítiques, administratives, diguem-ne, de la teva personalitat, i tot l'altre, diguem-ne, esdevé secundari, privat, fins i tot ocult, i que, diguem-ne, que no es pot fer servir per fer política, no? És un exemple clar de com el vocabulari universalista polític és un vocabulari que se'n fa ús per tal d'ocultar que de fons hi ha una batalla de gruixudeses i negar aquesta batalla de gruixudeses per la via d'elevar-la a un vocabulari prim, diguem-ne, que s'imposa a la vida dels altres i mira de destruir-les. Això, que diguem, en termes normals ja és la batalla a la que estem acostumats, i és almenys la batalla que jo porto lliurant molt de temps, i que crec que és un dels principals errors de la nostra política. Crec que en el temps que estem vivint d'excepció i en el temps que vindrà després d'aquesta excepció, crec que tornarà a ser una batalla important, perquè quan estem en un context d'emergència, quan estem en un context de supervivència, que diu l'Edgar Illes, és un context en el que importa, en el que es fa emergir allò essencial, i allò que no és tan essencial es deixa en segon terme perquè estem en contextos de supervivència. Si el nostre esquema moral, el nostre esquema polític, el nostre esquema filosòfic diu que el que és allò que ens fa humans, allò que ens fa morals, allò que ens fa pròspers i el que faci falta és aquesta cosa prima, aquesta textura espiritual que hi ha a la nostra naturalesa humana, aleshores tota la resta és secundari, i com a mínim es pot comprendre que a algú li interessi molt la seva religió i la seva llengua, o la seva cultura, la seva moral, però ja ho trobarem més endavant quan hi hagi abundància, no? Són qüestions que tenen a veure amb l'abundància. I per tant és un mecanisme psicològic, un mecanisme polític, que està pensat, diguem-ne, que acaba, encara que no estigui pensat per això, acaba, diguem-ne, destruint la textura cultural. I la textura cultural és important de protegir, cadascú la seva, no? Perquè per les raons que sigui, egoistes o de fetitxe si voleu, però l'argument que avui estic plantejant aquí no és un argument de protecció de la pròpia supervivència cultural, sinó que és un argument sobre com s'assoleixen la mena de valors polítics que ens permeten ser justos i que són essencials. Si és veritat el que diu Walser, si és veritat el que diu Rorty, o almenys fins aquí en el seu paper, això vol dir que la destrucció de la gruixudesa del nostre món ens porta a l'empobriment de la nostra justícia prima. No hi ha justícia prima, no hi ha moral prima si abans no hi ha una moral gruixuda. Si anem destruint les capes de gruixudesa que hi ha a la nostra moral i a la nostra política, també estem destruint la possibilitat de trobar morals primes. Per tant, allò que és essencial, allò que ens permetrà sobreviure, allò que ens permetrà ser pròspers, és l'aprofundiment en els valors morals, en els valors polítics, en els valors culturals, religiosos, lingüístics, que cadascú té, i que fa possible després l'elaboració d'una mentalitat prima, que pot ser un modus vivendi, i que després s'articuli i creixi i faci que, diguem, que les nostres lleialtats es vagin fent grans. Per intentar explicar aquest argument d'una manera una mica més filosòfica, i amb això intentaré acabar el paper de Rorty, tot i que té moltes altres capes que valdria la pena i que us recomano molt de llegir perquè val molt la pena. A veure si ho trobo. Un moment. Són dues cites. Aquí. Molt bé. Diu així: considereu ara la hipòtesi plausible que les institucions democràtiques i les llibertats només són viables quan s'aguanten sobre una afluència econòmica que és assolible regionalment però impossible globalment. Si aquesta hipòtesi és correcta, la democràcia i la llibertat del primer món no podran sobreviure a la globalització del mercat laboral. Així que les democràcies riques encaren una tria entre perpetuar les seves institucions democràtiques i tradicions i tractar amb justícia amb el tercer món. Fer justícia al tercer món implicaria exportar capital i feina fins que tot estigui anivellat,
fins que un dia de feina honesta, a un forat o davant d'un ordinador, faci guanyar el mateix sou a Cincinnati o París que a una petita ciutat de Botswana. Però aleshores podria ser perfectament argumentat: no hi ha prou diners per finançar biblioteques públiques gratuïtes, diaris i xarxes de comunicació competint, educació en humanitats disponible abastament i totes les altres institucions que són necessàries per a produir una opinió pública il·lustrada i, per tant, per mantenir els governs més o menys democràtics. Disculpeu tots els typos que hi ha, els errors tipogràfics que hi ha en aquests textos, que estan plens, ja ho he vist, perquè he fet una traducció, diguem-ne, com he pogut, i una mica apressada. Què és, en aquesta hipòtesi, la cosa correcta a fer per part de les democràcies riques? Ser lleials a elles mateixes i entre elles? Mantenir societats lliures per a un terç de la humanitat a costa dels altres 2/3? O sacrificar les benediccions de la llibertat política en nom de la justícia econòmica igualitària? Aquesta cita que us poso aquí és una cita que en realitat està al començament del paper, està a continuació de la cita de les espècies, de si un virus ataqués els cangurs i que ens matés a nosaltres si mataríem tots els cangurs. La poso aquí al final perquè aquesta cita és en realitat el que Rorty està intentant, aquest dilema és el que Rorty està intentant adreçar. No el contingut concret de l'anàlisi econòmica, que és un contingut que jo crec que s'adiu molt a quan va ser escrit, no? Aquest paper, que és com de finals dels anys 90, que hi havia un cert optimisme de la globalització i tal, i que hi havia una certa... hi havia una hegemonia, diguem-ne, de l'Occident liberal molt més gran de la que estem veient ara, diguem-ne. La Xina encara no era la Xina i diguem-ne, el món àrab no era el món àrab i Rússia no era Rússia com ara, i per tant, diguem-ne, aquesta pregunta, diguem-ne, està farcida d'ideologia, està farcida d'un moment històric i tal. La pregunta interessant és una pregunta sobre la relació entre Occident i la resta del món, no? Ell creu que Occident pot triar, no? Per això és típic dels anys 90, perquè encara creu que Occident té totes les tries, totes són seves, no hi ha les seves i les dels altres, sinó que només hi ha les seves, i per tant es planteja quines tries han de fer, si hem de renunciar a la nostra llibertat i a la nostra cultura i tal en favor d'aquesta justícia, o si hem de ser lleials a la nostra manera d'entendre el món, fins i tot si això implica ser deslleials a la resta del món que visqui en pobresa i en contextos molt, molt cruels. I aquesta és la qüestió que ell vol adreçar: com ens hem de relacionar amb la resta del món, com ens hem de relacionar amb els altres. I és aquí on intenta discutir-li a Habermas i en la segona part del paper a Rawls, John Rawls, que és l'altre gran filòsof de la segona meitat del segle XX, diguem-ne, que comparteix el kantisme amb Habermas, i és el que realment li interessa, no? Deixeu-me un moment que busco la segona cita que intenta explicar això. D'acord. Aquesta pregunta que ell es feia sobre la relació amb el tercer, ell diu amb el tercer món, que aleshores encara es deia, es concreta així. Diu: ara vull parlar d'una manera més concreta, vull plantejar d'una manera més concreta la pregunta de si és millor descriure els diversos dilemes morals amb què he començat com a conflictes entre lleialtat i justícia, o més aviat com a lleialtats a diferents grups que entren en conflicte. Considereu la qüestió de si les demandes de reforma fetes a la resta del món per part de les societats liberals d'Occident es fan en nom d'alguna cosa no merament occidental, alguna cosa com la moralitat o la humanitat o la racionalitat, o són simplement expressions de lleialtat o concepcions de justícia locals, occidentals. Habermas diria que la primera opció, jo diria que la segona, però que això no la fa pitjor. És a dir, Habermas diria que és el que estem intentant exigir quan demanem drets humans i tot això és en favor de la justícia, de la moralitat i de la racionalitat, i Rorty diu no, això és una cosa merament occidental, però això no la fa pitjor. Penso que és millor no dir, diu així, estem aquí, penso que és millor no dir que l'Occident liberal està millor informat sobre la racionalitat i la justícia, i en comptes d'això dir que a l'hora de fer demandes a les societats no liberals està sent simplement fidel a ell mateix. Occident està sent simplement fidel a ell mateix. Aquest és el quid de la qüestió. El que està intentant fer emergir Rorty en aquesta reflexió és que tots els mecanismes filosòfics que Habermas i Rawls fan servir per intentar accedir
a un estatus d'universalitat que els permeti anar pel món sense sentir-se uns localistes occidentals, són en realitat maneres d'entendre la pròpia història, són gruixudes en la seva totalitat. I que si el que necessitem és ampliar les nostres lleialtats per tal de relacionar-nos amb el món d'una manera més justa segons la nostra perspectiva, o menys cruel, que és l'aparell que ell fa servir en els seus llibres, no? De manera menys cruel amb els altres, el que necessitem és entendre que nosaltres som occidentals i que hem d'anar al món a dir-li no que nosaltres tenim un accés a la racionalitat més bo que els altres, sinó que dir-los senzillament, mira, aquesta és la meva manera de viure, te la recomano perquè mira, es viu molt bé i tota la pesca, no? A favor de Rorty cal dir que ella entén que hi ha vegades que això no és possible, és a dir, que hi ha vegades que hi ha dues gruixudeses que es troben i que aquestes gruixudeses de vegades no es troben i que per tant d'aquestes gruixudeses de vegades apareix el conflicte i que aquest conflicte és inevitable. Amb els nazis no hi ha un modus vivendi que puguis compartir o amb els estalinistes no hi ha un modus vivendi que puguis compartir i que de vegades això porta a la violència i porta haver de defensar les teves idees fins a les últimes conseqüències. I bé, tota la segona part del paper és la part que discuteix amb Rawls i amb Habermas d'una manera més concreta sobre les seves teories més particulars, i jo crec que val la pena, si de cas, fer un altre vídeo explicant quines són les interioritats d'aquest debat que estem tenint, perquè no és un debat qualsevol. Només deixeu-me acabar dient un parell de coses que em sembla que són importants. La primera sobre la qüestió de l'universalisme. Tota l'estona estic parlant de l'universalisme com a concepte polític, moral, però el que vull dir sobretot és l'universalisme d'estat. Hi ha un universalisme que és com a horitzó de referència, un universalisme que és com a ideal regulatiu. La metàfora correcta és l'horitzó, perquè l'horitzó és una cosa que et serveix per orientar-te i que la pots, perseguir, però mai no arribes a agafar-la, no? I a fer-te la teva. Però el fet que tinguis aquest horitzó, el fet que puguis mirar lluny en la mirada, això sí que modifica la manera que tens de veure les coses i per tant forma part d'un compromís ètic que t'obliga a anar cap a l'altre, a escoltar l'altre i a intentar veure què hi ha més enllà del fet concret de la teva moral gruixuda. La teva moral gruixuda s'expandeix, es fa més rica, es fa més plena, es fa més matisada, es fa més ressonant si és capaç d'anar incorporant peces d'altres puzzles, d'altres perspectives, ja siguin properes o siguin llunyanes, i és el que enriqueix la posició en la que estàs al món. Que les teves arrels poden estendre's més pel sol i aleshores pots assumir més energia. Però això no vol dir assumir la banalitat, que és dir que aquesta ampliació de lleialtats o aquesta ampliació d'aquest aprofundiment de les arrels o de les branques, tant se val, no té cap cost i dos, es pot fer a expenses o al cost de despullar la teva moral gruixuda en nom d'una moral prima que en realitat no porta enlloc. Per tant, hi ha un universalisme que és, jo diria, necessari. Jo crec que Kant ens ensenya una perspectiva sobre aquest universalisme que és molt rica i necessària, però que en mans d'aquests filòsofs de postguerra mundial, en Habermas, en Rawls i tots aquests altres genis d'aquestes dècades, es converteix en una eina en què pretesament està despullada del seu pes i que ens obliga, que demana dels altres que ens despullem igualment, quan en realitat no està despullada, sinó que està plena de la seva perspectiva, que és una perspectiva tan hegemònica que és incapaç de veure's a ella mateixa els seus continguts gruixuts. Això Rorty ho explica molt bé quan en el paper explica que Rawls proposa una llei dels pobles que pogués ser vàlida per tothom, universal en el sentit d'estesa per tota la Terra, i que al capdavall, quan mires el contingut de què vol dir per ell una noció raonable que formaria part d'aquestes lleis dels pobles, el que hi trobes són les conquestes occidentals dels últims 30 anys o dels últims 50 anys. I que té un punt ridícul que Rawls no se n'adoni que el fet històric que ha aconseguit fer emergir aquestes llibertats té a veure molt tant amb la moral gruixuda del lloc on han aparegut com del fet històric que han aparegut aquí, ara, en aquest moment. Però la segona reflexió que volia fer jo crec que és la raó per la qual he fet aquest vídeo ara, en aquest moment, que estem de quarantena, que estem de pandèmia,
Crec que en els propers mesos i anys segurament la propera generació de pensadors que ha de pensar més enllà de la gran crosta sobre la gran ferida que és el pensament de la segona meitat del XX, hauran d'encarar aquesta qüestió del thick and thin, aquesta qüestió de les coses primes i les coses gruixudes, haurà de resistir la pressió que serà creixent de les democràcies crepusculars, del liberalisme aquest decadent en el que vivim, i que la pandèmia, diguem-ne, jo crec que posarà en evidència, no és que canviarà la cosa, però sí que ho posarà en evidència d'una manera molt més clara que no hem vist darrerament, i que serà una resistència que obligarà a renunciar, com ho diré, a ser conscients que quan alguns dels discursos que ens amaren compren aquests marcs, compren els marcs del fals republicanisme o compren els marcs del fals universalisme o compren els marcs de l'estigmatització del pensament nacional, rebutgen la paraula nacionalisme en el cas català. Això no és més que comprar el marc que diu que una cosa és la justícia i l'altra la lleialtat, que diu que allò primari, allò important, allò central és lo prim, mentre que lo gruixut és accessori, circumstancial, secundari i que no cal parar-hi atenció. És molt important que si heu arribat fins a aquest moment del vídeo, que vol dir que heu tingut molta paciència, vol dir també que us interessa aquesta qüestió, i que la clau de la crítica al pensament que ens ofega és aquesta, és entendre que només podem arribar a un pensament prim, primer un modus vivendi, després la construcció d'una comunitat, si som capaços d'entendre i d'aprofundir i d'enriquir la gruixudesa des de la que ho fem. No renunciar a aquesta gruixudesa, despullar-la en nom d'una primesa amb la qual ens discutim amb els espanyols o amb els europeus o amb qui sigui, perquè això no és res més que teixir la corda amb la que ens han de penjar, teixir la soga amb la que ens han de penjar. Estem amanint de verí el menjar que nosaltres mateixos ens hem de servir a taula. I potser ens val la pena entendre-ho. Dit això, hi ha una crítica a fer-li a Rorty, n'hi ha moltes, però n'hi ha una en aquest paper que no vull deixar-me de dir-la, que és que Rorty assumeix que les paraules que fem servir com paraules justícia, etc., estan inflades de metafísica, estan inflades d'espiritualitat, estan inflades i que són deliris del nostre cervell. Ell creu que les hauríem de desinflar i per tant començar per les lleialtats o en d'altres conceptes ho fa d'altra manera. Jo estic d'acord amb ell en que la paraula justícia moltes vegades amaga bàsicament una lleialtat i estic d'acord amb ell que aquests filòsofs kantians tendeixen a vendre'ns com una cosa no metafísica una cosa que sí que ho és, però discrepo amb ell que és impossible parlar de política, és impossible parlar de moral, és impossible parlar de l'home sense apel·lar a alguna noció forta i gruixuda que impliqui una reflexió sobre allò essencial o sobre la metafísica o sobre el destí de les coses. Aquest és el punt de desencontre que jo tinc amb en Rorty. Ell és un relativista postmodern i jo no sé què soc, però en qualsevol cas no li puc comprar, perquè si ell guanyés i aconseguís que el nostre debat fos només un debat de contingències, fos només un debat de relativismes, fos només un debat desinflat, també seria mentida i també estaríem discutint nocions fortes en nom d'unes nocions aparentment desinflades que estarien ocultant les nostres pretensions reals. Crec que és molt més honest per tothom posar sobre la taula quines són les teves lleialtats, quines són les teves gruixudeses, quina és la teva metafísica, i a partir d'aquí posar-te a treballar honestament a ampliar o no aquestes lleialtats amb la màxima claredat possible i entenent on hi ha conflicte, on no n'hi ha, i quines coses et permet protegir la teva visió del món i quines coses t'obliga a revisar aquesta visió del món per poder-les protegir, per poder créixer o per poder anar més enllà. Bé, espero que us agradi. Si això funciona mínimament en el meu cap, intentaré fer més vídeos en els que explico petites peces de la història de la filosofia que m'han fet pensar les coses que penso avui. Moltes gràcies.